doncs, agrair a tota la gent que ha col·laborat a la recollida de joguines, tant des de totes les associacions a nivell de Catalunya, com de la part de Core Country per l'Emili Montaner i de l'Enric de Country Line Dance Sense Fronteres, perquè sense ells no hauria sigut possible doncs, arribar a la quantitat de 2.780 joguines, que no era la previsió que es tenia aquest any, sinó que era una mica més baixa i s'ha superat doncs, tot el que les previsions que teníem per aquest any. I des d'aquí doncs, agraïm molt la solidaritat de tothom, tant a nivell personal de la gent un a un, però en especial a gent com l'Emili Montaner, que doncs, amb el seu gra de sorra, el seu tarannà de tot el dia, que fer una feina que no es veu, però que dona uns fruits fantàstics, i esperem que l'Emili ens acompanyi durant molts anys poder fer aquesta feina. Doncs els nanos són els primers que seran agraïts amb aquestes joguines que s'han pogut recollir entre tots. Doncs volem un fort agraïment i un aplaudiment per l'Emili Montaner i a tota la gent que ha col·laborat en aquesta campanya. Moltes gràcies a tothom. Bé, m'ha agafat total i absolutament fora de lloc. Doncs res, vull dir que el que hem fet en definitiva amb l'Enric un altre any, una altra vegada, un altre cop, doncs és posar-se amb la feina amb un sol objectiu, i és recollir el màxim número de joguines possible perquè el màxim número de nens pugueu hi treure aquest somriure del que tant parlem i que tant desitgen. No? Moltes gràcies, Pere. Amb la Mercè doncs, havíem tingut la facilitat de compartir ja les dues primeres edicions amb tu, doncs, amb el teu oferiment, desinteressat per part de teva personal i amb nom de Creu Roja, doncs, també. Doncs ens hem pogut conèixer millor i hem pogut doncs, veure que aquesta col·laboració pot ser molt i molt i molt i molt positiva. Val? I jo, si li haig de donar les gràcies, us haig de donar les gràcies una altra vegada a tothom per la seva col·laboració, pel seu granet de sorra, els que han col·laborat també amb els taps que en Gavi doncs, ens havia demanat per un altre acte solidari i que també ha sigut un total i absolut triomf. Val? Amb la Mercè doncs, ja ens coneixem, ja sabem de quin peu calcem, i amb tu doncs, a partir d'ara espero que el teu peu sigui cada vegada una mica més gran per poder transportar cada vegada més joguines.